Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i vull l'estómac i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets... Yo no hablo. L'Enric Usó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 11 en punt de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Xeri! Vale, Xeri. Ai, de la bona nova. Dijous vam rebre la notícia... Tu creus? Qui? Gerard Piqué. Però no està divorciat, ara. Però a punt. Està a punt? No, a punt no està. No, no està, no està. No està, no serà així tot el programa? No es pot parlar malament? Vale. No, no està divorciato. No es va casar, doncs no està divorciato. Ah. Tu en qualitat de què vens avui? En qualitat de portaveu de Piqué? No, no, presentador, de, com sempre, dels 273 programes que porto. En qualitat de nena de l'exorcista que porta la samarreta. Al revés. No? I se va, dijous vam rebre la notícia que Gerard Piqué retirava com a jugador professional de... Tu ja ho sabies? Sí. Tu ja ho sabies? Ho va fer a través... Tu ja ho sabies? No ho sabia. Ho sabia, ho va... ho sabia perquè l'havia va... dit. Ja no explica't. Ho va fer a través d'un vídeo en català en el que, si no ets un moble, et va emocionar, et va comoure, et va fer sentir coseta, Gerard Piqué marxa, el millor central de tota la història del Barça, aquell futbolista que sempre ha fet el que li ha donat la gana i que en la majoria de temporades ha rendit com el millor defensa. Un tio que li ha vingut tot de cara, de família de la Bona Nova, més de 1,90 m, guapíssim, i amb un talent únic per ser el central del Barça durant 15 temporades. Un tio que ha vacil·lat a qui ha volgut, ha posat nerviosos els equips rivals amb quatre paraules i ha volgut ser empresari perquè amb el futbol no en tenia prou. La meva joventut, Magí, tanca la porta, ara ja sí, definitivament. Segurament ja me la va tancar als 28 anys, però jo posava el peu perquè la porta no es tanqués. Ara sí, Gerard Piqué m'ha acompanyat cada cap de setmana des que tinc 18 anys. Ha format part del millor equip de futbol de la història d'aquest esport i a la primera temporada que ha vist que no podia estar al nivell de l'equip, ha marxat. Segurament es mereixia unes paraules més boniques per part meva, però ahir vaig anar de casament i aquest matí, mentre escrivia això, era impossible concentrar-me. Et demano perdó, Gerard, però estic tranquil perquè aquestes paraules que t'estic dedicant són infinitament millors que l'homenatge que et va muntar al Barça. Un vídeo ridícul de poquíssims segons, una volta d'honor que et van donar un micròfon. Tampoc calia fer tan evident que tenien tantes ganes de que marxessis. De Piqué parlarem a la tertúlia amb els habituals de sempre. Poseu-vos comodíssims, que comença aquella hora que desitjaríeu que en fossin dues. Tres. La Sotana. Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Magí García, bona nit. T'has canviat de lloc avui? Sí, perquè no funcionava el... Els cascos. Bueno, sí, mica. Com has de deixar de pagar aquest estudi perquè no funciona bé? No funciona bé, res. No funciona bé. No funciona. No. Com estàs, Magí? Mira, ulleres noves. Comencem per això. Ulleres noves? Et queda molt bé. Ulleres noves, tio, que guapo. Són les ulleres d'acceptar que portes ulleres. Ah! Clar, les segones, són les segones. Clar, són les d'acceptar. Midis com és maduro. Crec que estic en midis com és maduro. També et dic que no sé si contestar una persona que arriba a un estudi de radiofònic i deixa les claus del cotxe... al mòbil, deixa'm explicar-ho tot per la gent que ens escolta, el targetero i els Kleenex, que és com si estiguessis a una puta brasseria de les que porten les rajoles negres. Ah, que ha d'estar a la M, això, no? Però què passa? Ha d'estar a la M, no? Va, és igual, la gent no sap. Poseu-vos els micros a la M. A la M. No, però els Kleenex, els porto els Kleenex perquè el Joel em fot això a 20 i pocs graus i em constipo. No és els Kleenex, és la disposició a part com ordenat, com aquí penso estar-me molta estona. Estàs bé, eh? Tenir un fill, Andreu, sí, és com viure amb Josep Lluís Núñez. Ai, per què? Perquè estàs a càrrec d'una persona que no supera el metro d'alçada, que no sap parlar i que cada dos per tres està plorant. Joder. T'estàs avorrint molt per fer aquests símils a casa, eh? Joel, què fas? Què? Joel, rei. És humor de tota la vida. Fuller Tortuguer. Això tota la vida ha funcionat. A YouTube això ho petarà. Com estàs, Joel, a part de borratxo? No estic gens borratxo. Bueno, lo normal, diguéssim. Però sí que estic una mica enfadat, Andreu, perquè aquesta editorial que has fet... mira, és la primera vegada que ho he de dir, però no em representa. No em representa. Això està a la M. Hòstia, això, para un moment. No em representa. És un honor que els 272 programes anteriors
t'hagin representat els meus editorials. Escolta'm, a quin dia el Piqué diu que marxa? Dijous. I el Barça quan juga? Dissabte. Què vols que facin? És el primer... Què vols que montin? És el primer jugador que marxa? No, dic que si el tio decideix avisar... Tenir preparat el una plantilla, vídeo, igual com la gent que està a punt de morir... Això em sembla pitjor. Un vídeo es munta en un dia. Ah, sí? Sí. Ah, vale. No sabia que treballaves a Cosmos. A mi el que em va semblar vergonyós... De quina feina us heu retirat? Que us hagin homenatjat. Som l'altre dia, no, crec que ho va dir l'Òscar del Mol, no. Que molaria molt, com que cada vegada que deixes una feina, sí. Fessis un vídeo explicant... I et donen un micro i tu fes un speech. Vaya speech, ja parlarem de mi. No, a mi m'ha semblat intachable. Sí, per això, per això. Digues-me així. M'ha semblat intachable el tracte que se l'he donat a... Sobretot perquè estaven Xavi i Laporta apretant punyets dissimuladament, suposo. Sí, però que tu vulguis que marxi una persona, pels motius que sigui, que segurament seran motius... Legítims, fins legítims, no vol dir que aquesta persona, com s'ha dit, i per cert, estàs coincidint aquí amb Xavi Bosch, Lluís Canut... Ui, i Marçal Llorente i sí, tot aquest... Ara el que ve és elogiar molt Piqué per atacar la porta. Jo no he atacat la porta. Jo dic que és el que ve. Columneta a l'ara.cat està a punt de caure. Està a punt de caure la columneta, ja? El videobloc, eh? Deixeu saludar, Manel. Estàs a punt de tenir un videobloc a l'ara, eh? Deixeu saludar, Manel. L'Andreu farà la molinada. La molinada. La molinada. Manel Vidal, bona nit. Jo també he vingut. La Joan Olava. Com estàs? Estic bé. No he vist el partit ni l'homenatge, no he vist res. Jersei i Fred Perry, no? Fred Perry, sí. No, perquè ara vaig amb Fred Perry tot el rato. Ara vas amb Fred Perry, eh? Sí, vaig anar a Olot, que tenen l'outlet. L'outlet, eh? És molt fort tenir l'outlet a Olot, eh? És que és l'empresa... Vaig preguntar, vaig fer una mica de periodisme. Ah, sí? I l'empresa, o sigui, la franquícia de Fred Perry, que és una empresa, com tu bé sabràs, britànica... Home, i tant. A tota la península ibèrica està a Olot. Que fort, eh? Van comprar això fa com 30 o 40 anys i tenen botiga a Madrid i botiga a Barcelona i ells mateixos venen el mateix que estan venent a Madrid i a Barcelona a Olot a meitat de preu. Més barat. Fins i tot més barat. Que a meitat de preu. Sí, ja, perquè ja ha de faltar un botó. A la Fageda. Vas estar a la Fageda. Sí, però no, a la fàbrica de la Fageda. Sí, però això no és per comentar... Saps qui va estar a la Fageda, també? Qui? Va, la gent que fa llogurs, a la Fageda. Sí, jo vaig estar a la fàbrica de llogurs. Sí, no, es nota. Va. Allò va com un tiro, eh? Si Jordi Alba no sapigués centrar, es perdia la Fageda. Va, segurament. Què us sembla que Piqué marxi el mes de novembre? O sigui que... Malament. Raro. Malament, raro? A favor. I a favor. A veure, tenim tres versions bastant diferents. Tu has dit malament, de moment. Sí, em sembla malament. Per què? Em sembla malament perquè Piqué marxa... Sí. En el que jo considero, i per favor, vull dir, Gerard, no passa res, és un acte de covardia. Què dius? Sí, home. Piqué no fa ni 4 mesos li estava dient a la porta porta'm el millor central del món que vindrà per ser suplent. Això t'ho va dir ell, que ho va dir. Bueno, escolta, això ha sortit a molts mitjans de comunicació. Si tots s'ho han inventat a la vegada, doncs és bastanta casualitat. Creus que no ho va dir? No, sí, potser sí que ho va dir. No, que no sé, eh? Jo no sé. No sé. Llavors, no sé. Covard, per què? Aleshores, doncs el tio s'ha vist, segurament, repetit 25 vegades el vídeo de l'Inter de Milán, que és de les coses més lamentables que s'ha vist mai. Tranquilo. És que és molt fort. Però això ho hem fet tots a la vida, eh? Sí, no, home. Que sí? Però no jugant-nos la Champions! Sí. No jugant-nos la Champions. Tranquilos, hi ha un tio sol per rematar. Tu veus covardia, jo veig valentia, tio. Mira! No, valentia... És molt difícil veure't a tu mateix i dir, tio... No puc. Jo no vull que la gent em recordi així. Però filla puta! Però això és una decisió empresarial. Què? Això, bueno, de Piqué, és una decisió empresarial. Tu ara ho creuaràs. No, no és empresarial, tio. És molt difícil. Així, tu quan tu arribes a cert nivell, a mi m'ha passat. Idiota. Jo crec que quan... Tu creus que has arribat a cert nivell? No, jo crec que aquesta penya que arriben a un nivell... Saber-se retirar és molt difícil. És el que no... És al revés de no Carlos Sainz. No és només saber-se retirar, és saber-te veure tu mateix des de fora. Ja. Yeah. I saber acceptar que tota la penya que està rajant de tu i que, vull dir, que la teva imatge... afectada. O sigui, que tu tens un crèdit i aquest crèdit està començant a gastar-se. Vale. I tu dius, escolta, faig l'exercici de sortir del meu propi cos i mirar-me des de fora i dir, jo no vull que a mi se'm recordi així, jo vull que se'm recordi pels bons moments. Jo crec que això és molt difícil de fer, tio. Sí. I tal com et dic, que defenso el Barça per com ha portat l'homenatge,
jo crec que això que ha fet el Piqué, tio, a mi m'agradaria saber-ho fer. A tu t'agrada. És molt difícil de fer, però és menys difícil que deixar-te la polla per intentar estar al nivell que s'exigeix pel que cobres i pel que ets. Pel que cobres no, perquè està perdonant pasta. Igual el tio ha dit, jo crec que... Jo això del que està perdonant pasta, no ho sé. Està perdonant pasta que prèviament havia trencat. No, ha perdonat la pasta que és la meitat que no jugarà i la temporada que ve. De la renovació ignominiosa que li treu a Bartomeu. Un moment, això és una baja voluntària de tota la puta vida, Déu. Sí. O sigui, una baja voluntària... M'agrada molt quan parles en termes de treballar per ETT. Però què collons està perdonant? És que, per favor, si sabem una cosa... Com ho tramita? Digues-la. Però si el que està perdonant és el que no cobrarà per no jugar al Barça perquè s'ha retirat... Aleshores, ja em diràs tu quin mèrit té per donar un sou que tu mateix... O sigui, estàs dient, Joel, ei, me'n vaig. Sí, la cosa és que... On està el perdó? Que ell s'hagués pogut quedar a la banqueta sense jugar ni entrenar i cobrar aquests diners. Bueno, doncs felicitats. Molt bé, això ja ho va fer el Puyol, també. El que tu estàs demanant és això, eh? No té cap... El que tu estàs demanant és que ell es quedi i lluiti per un lloc a l'equip titular, que tots sabem que... A mitja temporada? A mitja temporada? No estem ni a mitja. Tu saps el bé que ens aniria Piqué per alguns partits a casa del Copa del Rei? Jo crec que Xavi li ha deixat bastant clar que no jugarà res que sigui mínimament interessant. Bueno, Xavi li va dir a l'abril a Gerard Piqué que no el volia, ni en pintura. Això ho saps o és com el de la Porta que li va dir? No, això ho sé. Això s'ha dit a la premsa. Ni en pintura. No, igual que el de la Porta. Andreu, és que no jugues net. No jugues net. No, perquè això ho sé, l'altre no ho sé. Això ho sé. Això ho sé. Això ho sé. Xavi li va dir, no jugaràs. En l'abril li va dir, zero. Molt bé. I llavors, perquè ho ha explicat tot Cristo, no? Eh? Això ho ha explicat tot Cristo, però això ho sé. Això, i llavors Piqué no es retira o marxa a un altre equip aquest estiu perquè ell confia en ell mateix i creu que serà titular, perquè és veritat que és el que ha passat sempre fins ara. Sí, no? Bàsicament passa això. I es passa tot l'estiu entrenant com el Rocky, pujant escales... Les escales del MENAC. Tu creus que el problema de Piqué d'aquests partits ha sigut físic? Del MENAC, Creus que ha sigut físic, el problema? O sigui, tu creus que l'error contra l'Inter de Milán és físic? A mi em dóna la sensació que el Piqué ha sigut tota la vida un tio que és tan excepcionalment bo i està dotat d'un físic tan privilegiat que no ha necessitat mai deixar-se els collons als entrenos ni al gimnàs. Vale. S'ha notat quan s'ha cuidat més i quan s'ha cuidat ara, més, també. Ara, no li dona. I creus que és físic, Jo crec que passa una cosa, que és que físic? Quan el físic no t'arriba, el coco no funciona, tio. I Piqué és, segurament, jo diria que és el defensa més intel·ligent que hem tingut. Sí, home. És dir poc, És un piropo baix. Sí. Teníem el Márquez. Jo, així, de l'era moderna, recordo Frank el Márquez. Frank de Burs. No, home, Koeman era molt intel·ligent. Era molt intel·ligent. Sí? Koeman era molt intel·ligent. Home, joder, aquell era un gordo, gordo, lent. No era un gordo ràpid. No, hi ha un gordo ràpid. Sí. Shaqiri és un gordo ràpid. Shaqiri, t'has fixat que el coll li comença a la mandíbula? Sí. Pam, i li arriba a l'ombro. Com a Fernando Alonso. És una piràmide. Fernando Alonso li passa. Fernando Alonso, sí. És com un tente tieso. Us esperàveu que plegués o no? Us va agafar absolutament amb el peu girat. A diferència de tu, que t'havien avisat per WhatsApp i no vas dir res. Una de les qualitats de Piqué és que realment em sorprèn bastant. O sigui, crec que tothom li ha pillat. Fins i tot et diria que el president del Barça. No sabia que Piqué... Diuen que s'entera una hora abans, no? No m'ho esperava gens. Tampoc estic jo... Tindrà moltes coses, però és molt bo controlar les narratives. Quan se n'assabenta la Porta? Quan surt el vídeo. Quan surt el vídeo? És gros, diuen que una hora abans. És gros. Una hora abans. Però quan graven el vídeo, la Porta no sap res. I quan graven el vídeo? El dia abans. No, home, no. La nit abans. La nit abans? Una cosa, podem parlar del vídeo? El vídeo que ell està gravat la nit abans de sortir. Això dic que fer vídeos jo crec que és més... Una cosa, Andreu. I per això no surten imatges d'ell jugant perquè no tenen els drets. O sigui, perquè t'hi fixes, el vídeo... O sigui, si tu fas un vídeo de comèdia tal... Home, una imatge del gol del 2-6... Però és ell parlant amb l'afició. És ell. Puc dir una cosa? A mi m'agrada molt... Joder, deixeu-me dir una puta cosa. Però digue-la directament, home. La gent es queixa de que no parlo, tio. O sigui, el vídeo és... Centenars de milers de persones s'estan queixant. Hi ha demonstrations. Riots in the streets. El vídeo és una persona mirant fotos seves... d'aquesta persona de petit, amb una veu en off de la mateixa persona. És Marc Jacobs, by Marc Jacobs. És el meme de Marc Jacobs. Això és molt Gerard Piqué, no? Sí. Sí. Però està bé el vídeo, es va emocionar una mica o no? Sí. Sí que em vaig emocionar. A mi em va emocionar pel canal no racional de la meva persona.
A vegades passa això. No, és que l'emoció va per aquest canal. Ja, sempre. No sempre. L'emoció no va pel canal no racional. Ara no tindrem una discussió sobre cap... No, però passa una cosa, que emocionar no té tant de mèrit. Racional no és la paraula. Jo, a vegades m'emociono i racionalment sé explicar què m'està passant. En aquest moment era una cosa totalment irracional i il·lògica. Una cosa de... No, és així. Apel·la a una cosa, aquest vídeo, que és una cosa que jo crec que compartim tots els que estem a aquesta taula, i centenars de milers de nens catalans, que és que aquest pavo ha complet el somni de ser jugador del Barça, siguent com nosaltres, que el brasiler que ve i diu mi sueño era jugar, me acabas a comer los huevos. Aquest tio era com nosaltres, que n'era petit. No és com nosaltres, perquè el seu avi era directiu del Barça. Sí, vale. Això no és simètric, no és. Tu ja tens una relació amb el Barça de... Més distant. Això és... El meu tio era el president de la penya blaugrana de Sal. Ah, sí? Crec que era el tresorer. Més poder que això. Anem a per l'homenatge. Magí, tu dius que et va semblar bastant correcte l'homenatge que se li va fer a Gerard Piqué. Camins. Sí, vull dir, abans d'això, lo del vídeo. Hòstia! A l'audiovisual hi ha quatre tecles. Espera, que ara anem a parlar que tu toques i la gent plora, tio. Quines són? Vull dir, només faltava matar un gos, surti un gos coix allà... Amb tres potes. Que es deia, un gos que es deia Miguel i anava a coix i... Llavors ja acabes de plorar. Però tu et va emocionar el vídeo? Em va emocionar, però no sé per què li fa ja matí, no valoro emocionar-me amb una peça audiovisual perquè... sé els trucs. I allà es fan servir tots els trucs. Tots els trucs. Surt un nen, surt un pianito, una mica de quasi... Veu amb un filtre quasi telefònic, que és una cosa que sembla més honest. Hòstia, si no l'has analitzat, tio. No. L'has analitzat, eh? M'agrada molt la metàfora final de... ell mirant a la llotja i dient tornaré, que és metàfora perquè l'entenguin els periodistes esportius. Sí. Si no pot ser més evident... Faltava una fletxa, perquè l'entengui no, Pere de Rojas. I la van explicar com volem dir. M'he fixat en això. Aquí hi ha un missatge ocult, l'he posat al revés. Sí. Jo l'he posat al revés. He repassat els apunts de semiòtica, En fi... Anem a per l'homenatge del dissabte. Magí, tu has dit que et va semblar molt correcte l'homenatge. Intachable. Jo faria servir la paraula intachable. Antutxable. Sí, però... És intachable, tio. És intachable. 100.000 persones aplaudint en el teu últim partit. No cal fer. I mitja hora vaig estar, Si algú no sabia... Sabem el que és aplaudir, no cal. Què més vols, tio? Què més vols? És intachable. Però això no és muntar res, això és els seients que tens, els omples i samarreta està. Samarreta sempre amb el 3. No, però has de fer... La meva pregunta és què més s'ha de fer? Què més s'ha de fer? Tu què vols que el, el vídeo, per exemple, va ser recorda com se'n va anar Guardiola, És que ja Andreu, recorda com van marxar Guardiola. Guardiola jugador, vols dir? No, Guardiola entrenador. És més trist Guardiola jugador, Sí, Guardiola jugador. El comiat de Guardiola jugador és tristíssim. Crec que hi ha xiulets, fins i tot. No! L'aixeca Luis Enrique aquí en ombros. Crec que acabem de perdre el partit. Acabem de perdre la Copa del Rei, diria, o una cosa d'aquestes que ens eliminen. És tristíssim. I crec que el camp està buit, pràcticament. Els boixos cantant un dia de partit m'haig enamorat. Puta Guardiola. En aquell moment no hi havia aquesta cançó. Quin és el comiat que vosaltres recordeu? No, però Iniesta li van fer un comiat. Hòstia. El d'Iniesta va ser maco. Xavi no està mal. Hi havia Tifo. Xavi va haver-hi Tifo. Va ser un mític del PSOE. A Piqué van dir, hi haurà una pancarta i tal. Van fer una pancarta com lo de la Champions, al cercle central. No hi va haver mosaic, com si diguéssim. Però quan es va morir, dona més temps. Clar. Digues, escolta, creus que no hi va haver... a la parada de Mundial em retiro. Per mi... Potser que necessita la parada de Mundet, em retiro. No, cony, i ja dones temps al departament de Barça Estudios i tal. El community manager allà de fer els muntatges. Què vol dir la parada de Mundial? O sigui, després del Mundial. Després del Mundial. Més junts? Sí, ja està bé. Més junts. Molt bé. Després del Mundial. Abans del Mundial. Però abans del Mundial és el que ha fet. Joel, abans del Mundial és el que ha fet, no t'entenc. No, cony, que si dones... L'últim partit abans del Mundial. Escolta, em retiro el X de desembre, quan comenci el Mundial. Pues ja dones una mica de temps, també al Xavi, perquè... No? Tal. Hi ha una altra cosa aquí, Si realment el tio renuncia al que li queda de cobrar d'aquest mig any i la temporada següent, en principi hi ha una mica més de doblers clar, per aquest mercado invierno. General invierno. El tio tenia un sou alt. S'arregla directament el fair play financer del Barça. Llavors podem fitxar aquest mercado invierno. Es pot fitxar. Home, doncs comencem a pensar també en això. Iñigo Martínez. Iñigo Martínez. És el Iñigo Martínez, el central. Però és que jo crec que necessitem abans un lateral dret que un central. No, el Micentro de la Real. Sí, podem fer un petit parèntesi de no parlar de Piqué durant 30 segons en aquest programa d'avui, agafant-me una mica el que acabes de dir. Bellerín és molt dolent, tio. Molt dolent. No, Bellerín...
Bueno, molt ens ha enganyat a tots, eh? Bellerín no és una persona. És una cosa que us he comentat a vosaltres per Telegram. És un concepte. La meva teoria és que Bellerín és un concepte. És un Bellerín concepte, és el que es diu un psicoplasma. Vale? Això només ho pillarà gent molt rara sí? i gent que hagi vist molt de pel·lis de Cronenberg. Vale? I per l'altra gent... Un psicoplasma és la materialització corpòria d'una idea psicològica. D'un trauma, més aviat. No? Un concepte amb potes. Un concepte. Llavors, la idea de ser hipster a Barcelona... Al món, jo diria. A Europa. Al món. I Europa, tant, Europa. A Berlín. A Berlín. I a Barcelona ja és com... Vale, vale, ho estic com els McDonald's, els hipsters. Vull dir, vagis on vagis, la franquícia del hipster són igual a tot Europa. Tallats pel mateix patró. Llavors, el que la gent pensa com és un hipster de Barcelona... És allò. Bellerín. Es materialitza en Bellerín. Vale. Yeah. Bueno, tampoc n'hi havia, per tant, eh? Tanquem el parèntesi de Bellerín. Tanquem el parèntesi de Bellerín. Però si rasques aquí... Creieu que... feina per fer, si vols. Creieu que Xavi ha sigut just amb Piqué? Creieu que Xavi ha sigut just? Joder, sí, totalment Xavi. Just. Sí? Totalment Xavi. Just. La situació que es genera a partir de la decisió de Xavi segurament és injusta, veient una idea holística de la carrera de Piqué, és injust que l'acabi així. Ara, Xavi té 4 centrals millors que Piqué. Llavors, ell és el 5è central. Sí, millors no. O sigui, millors. Hòstia, jo no crec... Millors no, són tios que estan actius. És per primera... Estan... Sí. Per tant, són millors. Estan quatre persones vives, clar, més vives que Piqué. I a Piqué, sí. Si tu tens quatre neveres, però una no funciona, doncs llavors... Són millors. Tens tres neveres. Són millors, però si tu mires el seu pic, Piqué és el millor. En el seu pic, Piqué és el millor. No, clar, però si tens l'escaleto de Beckenbauer, no pots dir tinc Beckenbauer aquí per fer-lo servir. No està mort, Beckenbauer. Però mira, el partit que fa... Ja, però imagina't que està mort, no? El partit que fa amb l'Almeria... O imagina que està tan prim que és un... Amb l'Almeria fa un bon partit. Sí. També és veritat que la gent s'ha flipat en plan ostres, s'ha despedit, al més al nivell. A veure, calma. Calma, aquí, perquè aquí, no tenia aquí, massa feina. L'únic que dinava feina era el racialitzat que hi havia de banda dreta, que allà sí que l'Alba les passava putes amb aquell nano, no sé, molt baixet, però el Piqué va amb molta feina. No, una mica d'anticipació. És el millor central de la història del Barça, sí. Perquè el debat de lo de Puyol... És el millor defensa de la història del Barça. És el millor... Sí. No, ojo, que hi ha... No, Estanislaus, no em vinguis amb Segarra. No, hi ha Estanislaus enfadadíssims perquè, clar, tu no has vist jugar... Ni Miguel, ni su puta mare. No, però el debat és... El futbol comença a partir de que jo neixo. Amb Estanislaus, no? És en Puyol. És en Puyol. El debat ja és en Puyol. I és el debat nuñisme-corifisme. Sí, és exacte. És tan poc clar que no sé qui és el nuñisme d'aquests dos. Home, tio. A veure, un moment. És el punt d'honor de Puyol, el no deixar cap pilota per perdre encara que no hi arribis. Jo amb això estic amb Albert Martín Vidal. Puyols, Miguelis, tot això no representa... A mi Puyol m'agrada molt, eh? Sí, però no vol dir que prefereixis Piqué. Que tu, precisament, per tu, per exemple, Piqué, Puyol no t'ha agradat mai gaire. Mai. Tu t'ha agradat, per exemple, més Sergio Ramos que Puyol. Sí. Com a central. Sí. Mira, és molt interessant. Sí. Perquè Sergio Ramos i Piqué tenen carreres exitoses, paral·leles... Mm. Amb dues maneres d'entendre la posició de central bastant heterodoxes les dues. I la vida. I a mi m'agrada més Piqué. Són un cunyat espanyol. A mi m'agrada més Piqué. No, però crec que m'acomparava Puyol amb Ramos. A mi m'agrada més Ramos que Puyol. El debat que... Ramos és 75 vegades més. És que Puyol perdia molt la posició. Puyol era molt bo defensivament. I nosaltres tenim tendència a parlar de qualitat només quan és en atac. Puyol tenia una grandíssima qualitat com a defensa. Era boníssim. És que si no hagués jugat al Barça. Bueno, però no, i amb la pilota va prendre... No era només punt d'honor i polla. Bàsic. Però Déu-n'hi-do. No, però Puyol era un grandíssim central corrector. Era un bon corrector de l'hòstia, el millor que hem tingut. Hi ha un vídeo, l'altre dia a Esport 3 van repetir un vídeo, crec que era una producció... No era de Barça TV, era Esport 3, que estan el Piqué i el Puyol en una mena de menjador. L'heu vist aquest vídeo, no? No. Que estan repassant... Sí, sí, oi? És Esport 3 que ho van fer? Esport 3. Esport 3. Estan Piqué i Puyol en un menjador comentant l'any del sextete. És el sextete? És el sextete. Tenim l'apuntador. I fa molta gràcia, perquè es veu clarament la diferència... No fa gràcia. Es veu clarament la diferència entre tots dos, perquè Puyol, en plan... recordes en aquella semifinal que Lopep ens va dir hem de treure la pilota per l'esquerra, perquè no sé què, i el Piqué, en plan... Què dius? No és que no se'n recordés, és que en aquell moment precís de la xarra del Pep, el tio...
no tenia ni zorra de lo que estava en dient. En aquest moment, en aquest, o sigui, en aquest sentit, em sembla que em recordo una mica tu, perquè jo detecto perfectament quan t'estic explicant alguna cosa i tu ja no estàs absorbint, en directe. Bueno, és el 100% de les moltes vegades. Tu et penses que no. És el 100% de les vegades. No. No, no creus no, que... No. No. Igualment, el debat valent, crec, que és el que va plantejar Rafa Cabaleira, que és el millor central de la història del futbol? Sí. No. Que jo he vist, sí. Que jo he vist, qui és? Qui és, qui és el millor? Que jo he vist. Piqué està al nivell dels que... No l'has vist, clar. Jo no he vist Beckenbauer, però dels que jo he vist, Piqué està al primer esglaó, amb Ferdinand, amb Hierro, amb Ramos... El millor que Ferdinand. Puyol. Amb Hierro? Hierro era boníssim, eh? Hierro era boníssim. Sí, està al primer esglaó. Hierro era boníssim. Maldini, quan va jugar de central, era molt bo, també. Hierro! Hierro era boníssim. No tria una pilota contra Hierro. Hierro té un passe en llarg molt millor que el de Piqué. 58 vegades millor que Hierro era molt bo. Hierro era molt bo. Deixeu-me canviar. Hierro era molt bo. Hierro és els Gal, tio. O sigui, Hierro és terrorisme. És que els Gal estan ben fets. El Gal està ben fet. Igual li preguntes a Piqué. No ho sé. El seu ídol era Hierro. És que Hierro molt bo. I segurament que... És que és... Seu ídol era Hierro. Piqué està per sobre de Hierro a nivell de trajectòria. Hauríem de discutir moltes... És més, Hierro va jugar de mitjentro, perdona. És que era bo. I Piqué també. Tu diràs que el millor central de la història del futbol és Hierro? No, jo crec que Piqué... Jo crec que Piqué no és el millor. No es pot dir que Piqué sigui el millor central de la història del futbol de manera... Però està allà. Està allà. Ho pots dir, no pots dir res. És molt difícil, no? Vull dir, el millor davanter de la història del futbol, qui és? A mi em veu Merengue aquí. Així de ràpid ho dic. No, però Messi no és un nou. El millor nou. Pelé, ja està. O Ronaldo, no? No, no, Pelé, ja està. Piqué està en aquesta terna. Maldini! Vale, va. Maldini. Una cosa, parlem un moment, que tenim 3 minuts. Parlem un moment del Piqué fora del terreny de joc. A tu, Manel, no et cau bé, el Piqué fora del terreny. A ratos, és que no és veritat que no em caigui bé. Em cau molt bé i molt malament. Però, com pot ser? Com tu. Jo? Jo et dià molt de... O sigui, és molt difícil que algú et caigui només bé o només malament. Sí, tu em caus molt bé? Ja no, tu a mi també em caus molt bé. Vale, però Piqué, o sigui, fora del terreny de joc, no et cau bé. A mi, a Piqué, dintre del terreny de joc, em cau bé tota l'estona, i fora del terreny de joc, a vegades molt bé i a vegades molt malament. Molt malament quan, per exemple? Molt malament quan organitza la Supercopa d'Espanya a Aràbia Saudita. Per exemple, és un molt bon exemple. Quan va l'Hor Miguero a dir que Amancio Ortega és una persona superadmirable, vale, doncs ets idiota. Hòstia, no només ets idiota, és que, joder, tu el que et penses és que pots anar a Madrid a fer-te l'espanyol i a Barcelona a fer-te el català. Pues no funciona. No funciona. És molt ben dit, això. És una cosa que el Piqué fa. Fa això. I quan és que et cau bé a fora? Quan li diu titella a Marcel Lorente. Això t'agrada. Això molt bé. O sigui, fora del terreny de joc... Quan fa la captura de la nòmina, això és... Això va ser. Fora del terreny de joc és un futbolista que m'ha caigut molt bé. I quan pedreja Bartomeu. Clar, fantàstic. Totes les pedrejades que li fot a Bartomeu. Malo de Rakuten, per favor. Clar, clar. Això és un mortadelo... A la balança guanya el Piqué. El Piqué em cau bé. El que passa és que Piqué, de tant en tant, i cada vegada més sovint, com que està acostumat a ser el més intel·ligent d'un vestidor o d'una taula o un sopa o no sé què, es pensa que tothom és un normal, menys ell. Et fa por el... Risto Mejides, això. Sí. Et fa por el Piqué futbolista? Em suda la polla. Sí, bueno, que puguis fer molt el cunyat i que... No, és que jo depèn de com no em sembla malament imaginar-me el de president del Barça. A tu t'agradaria? No sé si m'agradaria. No ho tinc clar, però diguéssim que si és la versió que a mi m'agrada de Piqué, serà el millor president de la història del Barça. Tu, Joel, com a soci? Jo crec que el Piqué serà accionista del Barça. Com hòstia, tu. Que ben tirat. Tu ben també, tirat. També, el discurs... És que... El discurs és, és, un debat, és un debat que no s'està tenint, perquè és tabú. És tabú. És tabú, és impopular. Però en alguns... Quan s'està tenint a la redacció del Mundo Deportivo... Espiquisis. A la redacció del Mundo Deportivo no es parla de cap altra cosa. No, això és veritat. Des de l'any 95. No ho sé. Tu no ho sé, però recorda mi nombre. Quants debats tabú creus que tu poses a la palestra a la setmana? A la setmana? Dos o tres tranquils. Dos o tres tranquils. Dos o tres tranquils. Sense espantinar-te. I els dos o tres són aquí, Jo me'n vaig als mentideros, als escupideros, aquest tipus de, els espiquisis, tot aquest lloc, els reservats de les cocteleries. Això dels espiquisis t'encanta, eh? Espiquisis. Perquè l'altre dia ens vas portar en un bar i va dir, això són espiquisis. Clarament. Ja ve de divendres, això, eh? Va dir, això són espiquisis. Quin bar era? A la merda. Aquella, a la merda del carrer Guadiana. Que... Ens vas portar una merda. Podem explicar això, sisplau? Perquè en Joel ens va portar a un bar dient que era un espiquisi. I era un bar on la gent anava armada, la gent menys nosaltres anava armada, i l'Andreu va demanar 6 vegades al cambrer si tenien vapers. Vapers. Estàs enganxat als vapers, eh, Andreu? No, però bueno, quan cau la... Cada vegada veig més gent jove. Efisema, eh? Prou abraços i exposició de protecció. Andreu, efisema pulmonar, eh? Sí, sí, no, però bueno... T'ho dic jo, que fumo de l'altre i... Tu portes fumant des dels 12 anys. Puc fer un llamament?
Cada vegada veig més nanos joves i nanes joves... Es li fan cola. Xumant del vaper aquest. No m'agrada. No m'agrada. Nanos joves, joves, vull dir joves, eh? Sí. De 15 o 16 anys, seria un problema si t'agradessin els nanos joves. Com, he vist nanos joves fumant vapers i m'agrada. I m'agrada. M'agrada, frivolitza. Aneu frivolitzant. Això et molesta. I les xixes, tot això. Però si tu ets fill, no de, ets fill de la Barcelona de l'heroïna, tu. Joel, però si has fet glòria de que fumaves porros des dels 18 anys... Jo no he fet glòria, jo faig pedagogia... No fas pedagogia. Inversa. Contra les drogues. Pedagogia inversa. No fa pedagogia. No, aquí t'he de defensar. Ah, sí? Tu veus que hem jugat un discurs... Jo sempre he dit que no fumeu porros. No, diguis això. No. Sí, perquè provoquen psicosis, que sí, que sí. Psicosi i coses més greus. Però el resum del que queda de tot això és jo fumava porros i ara tinc un programa de TV3. Això és el que entenen els nanos. Sí, però això és l'excepció. Jo sóc l'excepció que confirma la menstruació. Vale. Tanquem la tertúlia de Gerard Piqué. La tanques, eh? La tanco, sí, però la tanco perquè ara ve una part boníssima del programa, que és la secció del Major. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. La secció, del Magí. És la secció del Magí. Magí García. Va, què fas avui? Què fas? La secció del Magí. Sí, però què? Jo defenso que el comiat de Piqué va ser exemplar. Sobretot aquella peça audiovisual que fa servir tots els trucs, però molt ben servits, molt ben fet servits. El que va fer ell, eh? El que va fer ell, exacte. Llavors, crec que això és una indirecta també per penya que s'hauria d'anar retirant i no està sentint la indirecta, d'acord? S'estan fent els suecs, eh? S'estan fent els suecs. Llavors, per ajudar-los una mica, jo he preparat com les tres cartes o els tres discursets que sortirien al vídeo de tres jugadors que jo crec que haurien d'anar pensant ja a empirar-se, d'acord? Qui són? Com que ells no fan el pas, ja el faig jo. Ja estàs fent els vídeos, tu, pràcticament, eh? Sí, jo faig el que seria el tema parlat del vídeo. Vale, el veu off, la veu off. Llavors, ja els anireu... No, és fàcil. Qui són? Sergi Roberto, Busquets i Jordi Alba. Vale. Tothom sap que seríem aquests. Quina mandra que t'acaba de fer. Tothom sap que serien aquests, vale? Vale. Llavors, començarem pel comiat de Sergi Roberto. Com seria? No. Música. Sí, Billy Joel. Pianito, sempre. Vinga, vaig. Ets Sergi Roberto, ara, eh? Sergi Roberto. Vale. Escolta'm, Joel. Culés, sóc el Sergi Roberto. Em recordareu per jugades icòniques com aquell gol que vaig marcar a la remuntada contra el PSG? I ja està. Un gol que no va servir per res. I aquest és el resum de la meva carrera. Donar esperances estèrils. Entra la guitarreta, eh? Fa setmanes, mesos, que ningú parla de mi. Es parla tan poc que fins i tot per cridar l'atenció m'he decolorat el cabell amb aigua oxigenada com va fer el Manel Vidal. Sí. I ara aquí entren fotos del Manel Vidal de jove. Quan era jove. Sí, quan era jove. Si ho fes ara seria raro. Fotos. Calla-te. De petit sempre havia volgut ser futbolista. Vaig lluitar amb totes les meves forces per aconseguir-ho. I al final, només he pogut ser lateral dret. Que és com voler ser xef d'alta cuina i acabar posant tapes de iogurts a la pageta. Culers, us vull donar les gràcies per la paciència, perquè sóc el jugador de la història del futbol, que més temps ha trigat en explotar. Vaig arribar al primer equip i deia... Tothom deia, apunta-me, era aquest xaval. Ara, sí. Quan exploti... El Lampard català. Vaig fer 24 anys i vaig dir... No, tothom deia, hòstia, espera't, perquè... Ara és bo, però ja explotarà. Entra la guitarra elèctrica. 27 anys, no? No, ara sí que explotarà. I aquí estic, culers, amb 30 anys... I com a futbolista, no, però cada dia estic més a punt que m'exploti la pròstata. Avui m'acomiado de vosaltres i miro enrere i veig moltes coses. El primer que veig és l'esquena de l'extrem de l'equip contrari. Però sobretot veig records. Records de tot el que he guanyat amb el Barça. En concret, 10 milions d'euros per temporada. 10 milions que m'he gastat en restaurants... de sushi fusion. Sushi fusion. Vale, aquesta seria Sergi Roberto. He de dir que m'ha costat, diguéssim, imaginar-te com a Sergi Roberto. No, és que no, físicament, no ho imito. No físicament imito. No... Vale, ara anem a veure la de Busquets, d'acord? A veure quina música has triat.
Aviam. Potser silenci, eh? Arriba tard, perquè sí, arriba tard. Arriba tard. Com a Toni, vale? Ja està, era conceptual. Espera que no entra. Ja està, ja està. Tornem a la música normal. Era això. Ah, vale. No, no, ja està, ja està. No, era normal. Hòstia. Ara anem a fer Jordi Alba. Jordi Alba, d'acord? Ah, Jordi Alba. Vale, va. Jordi Alba. Oh, m'agrada molt Jordi Alba. Vale? Espera. Mira, m'agrada que marxa. Què passa, hermano? Por aquí, no? Ja ves, ja-ja. Número 1. Enganxat a la... ¿Qué te iba a decir, loco? ¿Por qué he estado ahí dándole al coco rayándome con el mindfulness ese? Y te tengo que comentar un tema. Es un tema de dentro, como de sentimientos, ¿no? Así que necesito que suene la música de sentimiento. ¡Vamos, peña, que despegamos! ¡Machas de Jordi Alba! ¿Te acuerdas de antes? Yo creo que he cumplido todos mis sueños. A veces pienso que si tuviera una máquina del tiempo, no la podría usar porque me costaría mucho sacarme el carnet, ¿no? Entonces le pediría a mi padre que me llevara en la máquina del tiempo, como el Doraemon, al Nobita, ¿no? Y me llevara atrás, pero no atrás como de aparcar, atrás, sino al pasado. Me llevara a cuando era añajo. Y vería al pequeño Jordi ahí, en un parque del Hospitalet, sentado con los pies en el banco, fumando Nobels, y lo que no son Nobels, comiendo pipas, y lo que no son pipas, que son Kikos, y haciendo un concurso de lapos del parquineo con los colegas. Y le diría, oye, pequeño Jordi, hermano, dirte hermano, hermano a tu mate. La idea nogueriana, ¿no? Jordiñajo, hermano, ¿cuáles son tus sueños? ¿Te gustaría ir a Turquía? ¿Tienes miedo de quedarte calvo? Responde a la segunda pregunta primero. Y el pequeño Jordiñajo diría, ¿qué dice el notas este? ¿No? Vete, mazo, que estás sonando. Y me darías una paliza, ¿no? Con tus colegas ahí. Y me tirarías lapos y me escupirías las pipas de la puta cara. Pero yo quiero decirte que, culer, toda mi vida he sido de este equipo. Pero ha llegado el momento de tomar mi decisión. Dejo el Barça, pero sigo jugando. Porque quiero lo mejor para mi equipo. Y mi equipo es... ¡La Selección Española! Aquesta seria... Home, és emotiu, també. És emotiu perquè aquí... No, perquè aquí també surt el Jordi Nen. El Jordi Ñajo. Aquest diàleg entre el Jordi Nen i el Jordi... Això és molt maco, Jordi... li fa plorar, també. Què passa, hermano? Joder, tio, a mi m'ha agradat molt, eh? M'ha agradat molt. Tanquem les ja manetes. Jo, 5 minuts per entendre lo de Busquets, que era un xiste. És bueno, perquè arriba tard. Una metàfora. Jo anava a dir Busquets. Pues no l'has fet. El Joel arriba més tard que Busquets. Temps, eh? Per tant, tanquem la secció del Magí, obrim la carpeta del Joel. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries... La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Jo! Joel, t'has tret ja... Referència catastral! T'has tret el peu de micro? Sí, m'he tret el peu de micro perquè he d'anar ràpid. Què et portes? Mira, Andreu, t'ho diré ràpidament, l'altre dia vaig anar al camp. I jo anava molt predisposat a emocionar-me amb el tema de Piqué. Llavors, el Piqué va fer aquell discurs al camp. Amb el micròfon, sí. Que a mi... Em va deixar bastant fred, vale? Va deixar bastant fred. No em va semblar un discurs especialment emotiu ni res, però després hi he estat pensant i el discurs, en el fons, si l'analitzes, vale? Et diu molt sobre la psique de Piqué. De Piqué. Molt bé. Et diu bastant sobre la seva psique. I llavors, què he fet? Pues, pot ser agafat... que la broma se t'ha corregut ara? Sí. Vale. Llavors, són les millors, menys ara. Les millors. És molt important que vagi ràpid i no estic anant ràpid. Vale? Llavors, he d'anar ràpid. Jo tinc una secció molt curta, o sigui, pot ser vale. Normal. Uf, aquí ja m'he relaxat. Aviam, no, he fet una anàlisi del discurs, perquè crec que sota l'aparença de discurs ple de cunyarades i tòpics, hi ha cosetes sí, que t'expliquen al Piqué persona. Va, doncs. Llavors, he anat agafant les frases del discurs, algunes me l'he deixat perquè no tenia més temps, vale. Però crec que d'allò. Llavors, el discurs... Tornes a estar nerviosa. No, no és nerviós, sinó és com una sensació de prèmia. Llavors,
Acaba el partit, vale, tarden molt a fer allò, sí, la gent té la paciència d'esperar-se, sí, i llavors hi ha un moment que el Piqué rep el micro després de fer una, sí, volta rara, com molt raro, curta, que no, no va acabar de fer el, sí, però perquè el sempre es fa llarga la volta aquesta. Ja està, sí, la volta no, no tenia volta sentit. A més, ell sol, els altres com a 15 metres, una cosa rara. Llavors el tio agafa el micro i comença dient aquesta frase, no? Diu, en primer lloc ho dic perquè si no després me'ls deixaré els agraïments. Moltes gràcies als companys, staff, fisios, doctors, gent del gimnàs, gent del material, la junta. Això és la primera frase. Llavors, aquí tenim primer una mostra de naturalitat. Piqué comença fent autocrítica, vale? No és l'autocrítica que voldríem, però és algo, és algo, vale? És una mostra d'una persona conscient dels seus defectes quan diu després me'ls deixaré. Vale? Es mostra vulnerable, sí, i imperfecte, perquè és despistat. Quin és el problema? Que quan va dir això tothom va pensar, vale, vale, si és que té por de deixar-se'ls, és que ara ve una llista de noms important, ve una cosa emocional. I no, no, va dir staff, gimnàs, doctors, material. Uns agraïments molt genèrics, sobretot tenint en compte que s'ha mostrat preocupat pel fet de posar-se'ls deixar. Això a mi em va desquadrar. És raro, també, que... Per què pateixes per oblidar-te? Staff, la paraula sobretot, staff. Gimnàs és una paraula gimnàs molt rara. Llavors, és com que genera una expectativa que per mi no està justificada, perquè si et deixes aquesta mena d'agraïments impersonals, ningú s'ofèn. No, esclar. Sí, els del gimnàs, com, joder. Sí que és veritat. No ha dit gimnàs, no ha dit gimnàs. No sap els noms. No sap els noms i els hi cremava la moto. Exacte, cremava la moto. Exacte. Ni del jugador. Jo li compro, Andreu, que hi ha tanta gent que, clar, doncs no pot anar dient noms i ho ha fet per departaments. Ok, doncs llavors jo he trobat a faltar agraïments als entrenadors, a la família i a l'afició. No agraeix aquests tres grans col·lectius. Què tenen en comú aquests tres grans col·lectius? Són tots figures, entre cometes, d'autoritat. O sigui, són la gent que et posa a puesto, la gent que durant aquests anys li hem dit al Gerard Piqué les coses que no vol sentir. Entrenadors, hòstia, familiars i aficionats. Fixa't, s'ho deixa. Seguim. A la vida, quan et fas gran, t'adones que a vegades estimar és deixar marxar. Alerta. Bueno, ojo, que, aquí va ser quan jo ja vaig desconnectar emocionalment del Geri, jo personalment. Aquí es va trencar... Sí, totes les ganes d'emocionar-me, tota la predisposició a plorar, que portava preparada a casa, se'm va anar a la merda. Per què? Perquè, com va dir el Josep Català a Twitter, semblava que estigués deixant la nòvia en una pizzeria. Vale? Semblava això. Però aturem-nos un moment en aquesta frase, perquè l'ús d'aquesta frase pot semblar patillero, però si l'analitzem ens dona bastantes pistes de com li funciona el cap al nostre amic Gerard. Va. Primer de tot, hi ha un compliment circumstancial de lloc, a la vida. A la vida, vale? A la vida, sovint, també es diu en aquesta vida. És un complement circumstancial de lloc que el 90% de les vegades és perfectament elidible, perquè difícilment algú pot parlar des de l'experiència de la no vida. És molt raro, vale? Hi ha excepcions, evidentment, per exemple, el Magí, a Brussel·les, el dia que vam sortir amb el Baltònic, aquell dia, l'endemà, el Magí hagués pogut parlar des de la no vida. És correcte. Però és molt veia poca túnel, gent... Vaig veure el túnel. Molt poca gent pot parlar des d'aquesta experiència. Està a punt de sortir del túnel, eh? Per què utilitza Piqué aquest a la vida tan innecessària abans de la sentència? Doncs, normalment, és la muletilla de preparació del que vindrà després, que també el 90% de les vegades és una xapa. Quan tu dius en aquesta vida o a la vida, després el que ve és una xapa allisonadora que tu no has demanat i que sempre, absolutament sempre, està basada en la gens extrapolable, anecdòtica i mal metabolitzada experiència de la persona que et vol donar la lliçó. Collons. Vale? Quina lliçó? Doncs gairebé sempre és una teoria sobre la vida que el nostre interlocutor acaba d'aprendre entre fa 5 minuts i 24 hores màxim, vale? I que ni molt menys té interioritzada, però se la repeteix molt. Per què se la repeteix molt? Perquè li encaixa per explicar l'enèsima merda que li acaba de passar. Vale? Això és així. Llavors, a la vida o en aquesta vida, sempre, sempre, sempre precedeixen una frase d'ultra-mega-cunyat. I quina és? Que no recordo, perdona. En aquesta vida... És que, clar, és en aquesta estimar... vida, quan et fas gran, t'adones que a vegades estimes... És molt important, això. Puc dir una cosa entre mi? Sí. Dembélé va dir una cosa molt més bonica, que és el amor és una forma de chantaje. Bueno, és que Dembélé no és un filòsof. No és seva, no és seva. És una altra cosa. Vale, continuem. Ja tenim el discurs enmarcat. Tenim el discurs, Andreu, enmarcat a la vida. Sí. I ara què ve? Doncs un complement circumstancial de temps, que és quan et fas gran. Quan et fas gran. Tenim a la vida i tenim quan et fas gran. És a dir, clarament el Gerard està acotant el seu discurs a la vida adulta. Clar, adulta. Clar. Ja sabem que el que vindrà després no serà vàlid ni per quan ets un infant ni per quan encara siguis un adult, però que pel que sigui vols seguir actuant com si no ho fossis. Tenim, per tant, un Gerard Piqué al mig d'un camp de futbol envoltat de milionaris que no han acabat l'ESO, disposats a deixar-nos i, a més, fent-ho amb una lliçó sobre la vida adulta. Per tant, red flags, red flags, més red flags que en un gran premi a Spa Francorchamps plovent. Vale?
Llavors diu, t'adones que a vegades estimar és deixar marxar. Aquí, per mi, és on hi ha la xitxa de veritat del disgust. Per què? Perquè aquí el Gerard està fent allò tan tòxic de les parelles deixadores que és deixar-te com si t'estiguessin fent un favor. Sí. Vale? Fixeu-vos que parla de deixar marxar quan el que marxa és ell. Manel, és molt fort, això. Una primera interpretació és agafar aquesta frase literal i dir, ei, nano, què és aquesta trampa? Vale? Què és aquesta 13-14 emocional que m'estàs fent, Geri, si aquí el que es queda, fet una autèntica merda, per cert, som nosaltres. Clar. I ets tu que marxes i nosaltres et deixem marxar perquè t'estimem i volem que no soterris encara més el teu passat futbolístic gloriós amb actuacions com el dia de l'Inter. Això, per exemple, és el que vaig pensar jo fins que vaig dir, ei, i si hi ha una mica més de profunditat aquí, i si Piqué està parlant amb més preclaretat de la que jo en un moment donat li estava proposant, i si està utilitzant aquest tòpic de merda per dir-nos que és ell qui en realitat se sent abandonat. Home, no, és que és així. Ah. Podria ser, però, abandonat per qui? Per Xavi. Doncs pel futbol. Pel futbol, que ja no domina sense esforç, o per l'afició, que ja no li riu totes les gràcies, o fins i tot pel club, que fa mesos que li està suplicant que foti el camp. Jo em quedo amb aquesta tesi, vale, que és Piqué marxa, però perquè abans nosaltres ja havíem marxat d'ell, d'alguna manera. Clar, ja havíem fet el dol. Ja havíem marxat d'ell. Ah, no ens fa una 13-14. És que el tio, en el fons, està acceptant... És que és duríssim. Està acceptant que nosaltres havíem marxat d'ell abans que ell marxi de nosaltres. Home, clar. No és tonto, el Piqué. Vale? Llavors, següent frase. Amb una relació de tant d'amor i passió com la que hi ha entre el Barça i jo... Ojo, eh? Crec que era el moment de deixar-nos espai, de deixar-nos una mica d'aigua. Bueno, tots els dubtes que teníem abans sobre si Piqué estava sent un cunyat o no, o estava sent profund, es dissipen com un esbart de perdius en sentir el rot del primer caçador. Per què? Perquè estava sent un cunyat. Evidentment que sí, però ojo, això no vol dir que no sigui interessant el que diu. Una relació tant d'amor i passió com la que hi ha entre el Barça i jo. Ojo, ojo, com de globus aerostàtics has de tenir l'ego per plantejar una relació entre tu i una institució amb 120 anys d'història i una massa social formada per desenes de milions de persones de tot el món com una relació d'iguals de tu a tu. Doncs l'has de tenir com el Piqué. Què ens està dient amb aquesta frase? Ens està dient la veritat, que ell mai s'ha sentit fill del Barça o net del Barça, joder, o treballador del Barça o fan del Barça. La seva relació amb el Barça no és d'adscripció, no és de feligresia, no és de devoció, és de partnership. És de partnership. El Piqué s'ha sentit sempre un partner del Barça. Un soci, però no un soci com nosaltres, una mena de UTE. Ell creu que ha format una mena de UTE, saps, d'unió temporal d'empreses, entre ell i el club. I és a partir d'aquesta idea que ens introdueix el segon missatge. És el moment de deixar-nos espai, deixar-nos una mica d'aire. Aquí veiem un Piqué que clarament s'amaga darrere d'aquesta merda de metàfora per intentar fer-nos passar bou per bèstia grossa. Perquè si acceptem la premissa d'aquesta relació entre iguals entre tu i el Futbol Club Barcelona, Gerard, convindrem que en el marc d'aquesta relació la nostra obligació era pagar-te i estimar-te, valgui la redundància, cosa que hem fet fins fa no gaire, i la teva era desenvolupar-te futbolísticament al nivell d'aquesta estima i d'aquesta retribució, cosa que no has fet. Cosa que no has fet. Els últims temps? Els últims temps. 3 mesos. Per tant, Piqué marxa perquè ja no li arriben les cames ni les ganes per complir amb la seva part del tracte i a nosaltres ja ens va bé perquè no ens arriben els diners per complir amb la nostra part del tracte. Quin és el problema? Que la frase comença amb és el moment. És el moment. La frase comença amb és el moment. Ta, ta, ta. Què passa? Que és el moment. No, i una polla és el moment. Espera, que anem perdut. Quan era el moment? És el moment. Sí, és el moment. Molt millor en bigoti, t'hauria quedat tot això. Sí. Espera, que m'he perdut, tio. Potser que hagis fet... Ai, és el moment. Sí. 75 pàgines de Word. I clarament no, clarament aquest no era el moment. A mitja temporada, elimines de la Champions, després de dir-li a la porta, tu fitxa amb el millor central del món que vindrà per ser suplent, clarament no és el moment de fer aquest esquetí, no? I menys ho és de dir-ho plantejant-ho com un acte de maduresa i de valentia. Aquest era el moment de lluitar per la relació, Gerard, d'anar a teràpia de parella, de mirar, de recuperar la vida sexual, de fer net de retrets i esforçar-se. Llavors, Piqué ens ven com un esforç, com un sacrifici, el que ha jutjat per les circumstàncies és clarament l'opció més còmoda, vale? I anem acabant. I ja s'acaba ja, eh? Sí. Estic convençut que en un futur tornaré a estar aquí. Això no és un comiat. Ja vaig marxar amb 17 anys perquè també en aquell moment creia que necessitàvem un espai. És que és increïble. Els 17 anys. I vaig tornar. Aviam. Torni de la manera que torni Piqué, no ho farà com a futbolista. Ho ha de fer com alguna altra cosa. Clar. I sigui quina sigui aquesta altra cosa, sembla que Piqué té molt clar que la sabrà fer tan bé com jugar a futbol i que, per tant, tornarà a ser mereixedor d'un contracte o d'una victòria electoral o d'algun nomenament que el torni a vincular al club. Perquè el tio diu, jo estic convençut que tornaré. Bueno, convençut en base a què?
torna a aparèixer aquesta autoestima desbordant i ho fa d'una manera que per mi no, perquè el conec, però per algú pot fregar la supèrbia. Estic convençut que tornaràs d'aquí. Bravo per aquest convenciment, Gerard, però no t'obliguis que també ens hauràs de convèncer a nosaltres. Els socis. Com? No ho sabem, no ho sabem. Ell posa com a precedent per apuntalar el seu convenciment el fet que va jugar, va anar a Manchester i a Saragossa i després va tornar, però obvia que va tornar perquè el va voler Guardiola. I el va voler perquè era boníssim. Per tant, ojo, Gerard, que aquesta no és la mateixa situació. Mm. Quan tornis, tornaràs en qualitat d'una cosa que no és... No se sap si ets boníssim. No se sap si ets boníssim. I llavors acabo ja... Vaig néixer aquí i moriré aquí. Sí. Bueno, si el discurs està vertebrat a través de les cunyadades, aquest vaig néixer aquí i moriré aquí representaria una mica la cunyadada final i d'alguna manera la confirmació que, en efecte, Gerard Piqué és un cunyat. És un cunyat. Doncs tanquem l'anàlisi del discurs de Gerard Piqué, que devia improvisar i no devia pensar... Bueno, però tot... Ni una mica. Llavors és quan veus les costures del subconscient que s'acolen. Joan, ja s'ha acabat la secció. Ja, per favor, passem a la secció. Informa Vidal, periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No sé que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Manel Vidal, què ens portes avui? Mira, jo he decidit... O sigui, crec que ha quedat molt bé aquest programa, perquè Magí ha analitzat el vídeo de comiat de Piqué, en Joan ha analitzat el discurs, i jo vull doncs, centrar-me una mica en el Piqué futur. M'interessa. Doncs, tots coneixem el Piqué actual i què ha fet, i més o menys la seva persona, i tal, i és una persona molt especial, que s'ha esforçat molt a semblar molt especial, també. I a partir d'ara, què farà Piqué? Pues és una gran pregunta, eh? He tingut accés al dietari futur de Piqué, cosa que és impossible, perquè no està escrit, però jo... Tu tens accés a moltes coses que... Sí, jo és veritat que tinc accés a... Per tant, què ens portes? El dietari del Gerard Piqué jubilat, més o menys un any. 4 o 5 pinzelladetes de... Del que pot ser, no? La vida de Piqué a partir d'ara. Tu, Andreu, em llegeixes les dates, ara entrarà la música de la Jessica Fletcher, que es va morir, amb bo descansi, per cert. No la Jessica Fletcher, sinó l'actriu... Sí, però que no mor un personatge. No. Eva Gardner. Eva Gardner? Va, diumenge. Eva, es diu Eva Gardner. Diumenge, 27 de novembre del 2022. Manel. Ja han passat unes quantes setmanes des que vaig anunciar la meva retirada. Trobo que fa dies que no es parla gaire de mi i, per tant, ordeno al meu equip de Cosmos que gravem un vídeo d'emergència. He pensat que el vídeo hi puc sortir jo mirant el vídeo de la meva retirada on ja sortia jo mirant vídeos de mi mateix de petit. La meva idea és fer un vídeo com aquest, però cada mes. Cada vegada amb una capa més de jo mirant-me a mi mateix com una mena de matriosca infinita. Pregunto al meu equip de Cosmos què els sembla la meva idea i la veritat és que no tinc ni idea de què em responen perquè em sua moltíssim la polla la seva opinió. De fet, no sé com es diu ningú i quan necessito alguna cosa trec el cap a la redacció i xiulo i faig sons com el que feia en Jordi Muixac a la Coloma. Ciao! Dimarts 8 de febrer del 2023. Em llevo a les 12 del migdia i el meu majordom m'informa que ha vingut un famós presentador de ràdio catalana molt convergent que està obsessionat amb mi i ha portat un pastís de 6 pisos que posa Geri guapo, t'estimo, no t'oblidaré mai. La veritat és que no sé si refereix a l'Andreu Jonola o en Jordi Basté. Divendres 29 d'abril de 2023. Després de mesos sense tenir-hi cap contacte, quedo amb Joan Laporta per sopar. Li faig la meva broma clàssica de dir-li avui sopen junts el president del Barça i un senyor de 60 anys que porta trajes que li van 3 talles petites. Durant el sopar fem moltes bromes i després de cada broma ens toquem les polles l'una a l'altra, però no en plan homo, sinó en plan mascle alfa. Quan arribem a les postres, li dic a Laporta que vull ser president del Barça. Ell em diu, jaja, molt bona Geri, i em fot una hòstia a la polla tan forta que em puja un ou que m'anoto al clatell. Dissabte 3 de juny del 2023. He decidit que me'n vaig a viure a Andorra per esquivar la pressió mediàtica, per poder seguir de prop el meu equip, el Futbol Club Andorra, i per gaudir de les últimes ofertes de Perfumeries Júlia. I potser per evadir una mica d'impostos, també, però sobretot per les ofertes de Perfumeries Júlia. Li dic a l'Ibai si vol venir a viure a Andorra amb mi, i que tots els, ja, perquè tots els youtubers i streamers espanyols ja hi viuen, però no tinc ni idea de què em responen perquè no l'escolto mai. Només em vaig comprar un amic gordo, perquè és el que tota la vida hem fet els guapos de la classe, i perquè volia estar a prop de l'única persona del món que a dia d'avui esprinta més a poc que jo. Dilluns 12 de setembre del 2023. Quedo per dinar amb els meus amics Carles Puyol i Cesc Fàbregas. Hombre. Puyol arriba 20 minuts tard perquè tenia sessió de ioga restauratiu amb la seva dona. És un tipus de ioga especial on es fa servir moltíssim encens i on el Puyi i la seva dona dialoguen amb la vagina d'ella i s'hi refereixen com a Persèfona. Dinem a un restaurant de brasa on venim molt sovint perquè el Cesc no pot anar a restaurants on hi hagi plats de més de 3 ingredients perquè és massa informació per ell i col·lapsa i té un atac epilèptic.
En realitat, havia quedat amb ells per dinar perquè vull demanar-los que donin suport a la meva futura candidatura com a president del Barça. Però abans d'arribar a les postres, el Puyi ha de marxar perquè té meditació kundalini en un coworking d'Esplugues. El Cesc demana un bol de vainilla i xocolata, se'l menja sense cullera, paga el compte i marxem. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Kundalini, eh? Ho he buscat. No, bé, és que el Puyol està perdent el coco, eh? Sí. Amb la dona... Sí, però se'l veu molt bé. Ell viu a Andorra, eh? Ell sí que viu a Andorra. Ell viu a Andorra? Puyol i la dona viuen a Andorra. Deu jugar 7 partides de pàdel al dia, Puyol, a Andorra, amb Saviola. Abans de les 5 del matí, eh? Igual té una pista de pàdel a casa. És el meu somni, eh? És el teu somni. Moment, sí. El teu somni... És tenir una pista de pàdel a casa. Per guardar-hi coses. Molt aquí, i després com d'amagatzem. Un argentí campió del món, allà ensenyant-me a fer la víbora, la culebra i totes aquelles coses que foten. Però allà vivint. Com hi ha com tres tipus de smashes. Sense llum. No, clar. Ell al vestuari. Ell tindria una petita caseta. Però només viu allà. No pot sortir. Ell diria l'argentí, el Vela. El Vela, aquest. Jo li diria Vela. Cap de 6 mesos entres i el tio està... Com una criatura que no ha vist la llum del sol. Mare, el El Joel ja ha pensat que tindrà una caseta com de fusta. No gaire. Ara tindria el campió del món de pàdel. De pàdel, ensenyant-te quan a tot vagi bé. Ara quiero practicar. A mi m'agradaria tenir-lo, però fer-li jugar a futbol, per exemple. Una altra cosa. Té a veure amb que divendres l'Andreu t'humilies jugant a pàdel? No és que m'humilies. Vas tenir un dia horrible. Però pots dir-ho que et vaig humiliar. No m'entrava res, no em sortia res. Joel, però vaig fer un bon partit. A tu et va sortir tot. Va sortir tot i a mi i al meu company, també t'he de dir, que era el teu cosí, no ens va sortir. Avui he fet un quiz de Gerard Piqué. Era pàdel, vull dir que veu perdre els dos. És el... No. És el tercer quiz que faig de Gerard Piqué a la Sotana. Igual ja ho podem tancar. Igual hi ha algú reciclat, vols dir? No, n'hi ha una de reciclada. Doncs me'n recordaré seguríssim. No hem parlat, s'acabarà el programa, i no hem parlat de la vacilada d'Aitana Bonmatí. Oh, sí. A la portera del Madrid. Oh, sí. Això ho farem a la pròxima... Aitana Bonmatí, quan vindrà la Sotana? Ja sé que no és culpa teva, sinó culpa del Barça. Però és que avui ho he pensat, podem començar a fer una crida. Aitana Bonmatí, és teva. Aitana Bonmatí. Madregí. Madregí. Va. Aitana Madregí. Fem això i després fem... Perquè no es pot dir cap adreal. Ha madrejat. Ah. A la portera intentem, del Madrid. Intentem, abans de començar el quiz, que si me'n descuido l'Enric sí que em mata, l'11 de novembre fem el show en directe. Que és la setmana que ve. La setmana que ve, divendres. Bueno, pràcticament ens veureu de lluny, perquè les primeres files, evidentíssimament, estan exauridíssimes. Home, no, les primeres i les últimes. Sí, però vull dir que has d'anar allà a dalt. Has d'anar a dalt. Són molt bons llocs a dalt, Sí, però... Veu bé l'escenografia. Pots tenir palco privat, si vols. Sí, però ara ja has d'anar a dalt, no pots anar a platea. A platea queda alguna cosa. Si tu compres... Si tu, Joel, per exemple, ets dos i compres 8 entrades... Però pensa que si compres, 900 entrades tens una sala privada, també. Això és així. Bueno, que aneu a la web de sotana.cat, comprar entrades, i allà podreu comprar l'entrada pel divendres 11 a les 9 del vespre. Amb un convidat sorpresa. Estarem allà, és un convidat sorpresa. Serà sorpresa? Sí, Gerard Piqué. Va. No tenim convidat? No en tenim mai. Manel Vidal? Sí. Quantes rondes? Són dues rondes. D'acord? Són dues rondes. Vale. Què li va passar quan tenia 18 mesos de vida a Gerard Piqué? Ha començat per mi. A. Va dir puta Real Madrid. B. Va fer una fotografia amb Johan Cruyff. C. Va quedar tancat al cotxe tota una tarda. O D. Va estar en coma uns dies. Amb 9 mesos? 17. 17 mesos. Has dit 18. 17, he dit. Home, per favor, que estic llegint uns números aquí. La C. La C va quedar tancat al cotxe tota una tarda? Sí. No, perquè et mors, home. No. No! No! Va estar en coma. Va caure de la terrassa del Sebàvia i va estar en coma uns dies. No te puedo creer. Sí, noi. Com es diu el llibre que va publicar Gerard Piqué l'any 2010? Com si hagués estat de... Ja, bueno, ja, però... Amb unes colònies? Però no puc fer res jo, perquè... Ha estat en coma uns dies. Gerard Piqué... Qui t'ho ha explicat, això? Ah, internet. Joel, com es diu el llibre que va publicar Gerard Piqué l'any 2010? Molt més fàcil. Com es diu? Bueno, noi, jo què sé, si no l'ha llegit. Com es diu? Digue-m'ho tu. A. Viatge d'anada i tornada. Sí. B. Un sentiment. No. C. El meu Barça. No. C. D. 100% culer. Viatge d'anada i tornada, perquè explica la seva història de quan va marxar a Manchester... I va tornar. Va, mort de Déu. Sí, sí. Correcte! Sí, sí. No, va, Joel, aplaudiu, sisplau. No té cap mèrit. No, va. El Joel està passant... No.
Jo us ho explico. Estan aplaudint per pena. No, és que el Joel està... Per admiració. El Joel està... Esteu tots convidats. El Joel porta uns dies dolents. He volgut, ah, sí? He volgut re... Bueno, és veritat que... bueno. Va, que va. Magí García. És funky. On va acabar una nit que va sortir a Manchester, Gerard Piqué, quan era jove? Ah. A, comissaria. B, a Liverpool. C, a casa de Ferguson. D, al maleter del cotxe de Ferdinand. Home, a comissaria, no? A comissaria, Gerard Piqué, a Manchester? Correcte! Correcte! Adéu. De moment tenim... Bravo, bravo, Magí. Tenim a Manel Vidal, tenim a Manel Vidal... Ara Vidal, paradillo rojo. En zero. Quin d'aquests tuits ha escrit Gerard Piqué? Quin d'aquests tuits? A, no fue culpa tuya, ni tampoco mía, fue culpa... De la monotonia. De la monotonia. B, sopant una hamburguesa i unes patates fregides amb uns amics. Ah. C, és un plaer conduir de nit amb els carrers buits, escoltant música dels 80. Que tu diries a teu, eh? Sí. D, la banda de Zona Franca són dones, i això està molt bé, però que no haguessin estat dones joveníssimes. I normatives. Hipernormatives. Hauria estat tremendo. Algun dia parlarem d'aquesta persona. La B, quina era? Sopar una hamburguesa i unes patates fregides amb uns amics. La B. La B? Mm. Vas per aquesta, Manel? Sí. No! És un plaer. És un plaer. Gerard Piqué va tuitejar. És un plaer conduir de nit. No faris més. Repassem marcadors? Podem repassar marcadors? Sí, Manel 0-2, 1-1 Joel, 1-1 Manel. No, és duelo de guachos. Vinga, Joel. Els calvos. El 2016, Piqué i Puyol van engegar un projecte empresarial junts. Sí, de què es tracta? Era de carn picada. Joder. Hamburgueses o alguna cosa així. Sí. A, raquetes de pàdel. No. B, menjar vegà. No. C, immobiliària. No. D, begudes isotòniques. No era de hamburgueses. Torna-hi. Ja has fallat, eh? A, raquetes de pàdel. Quan B, menjar vegà. C, immobiliària. D, begudes isotòniques. Pica un aifa, eh? I dius la teva. La primera, quina era? Raquetes de pàdel. Raquetes de pàdel. Raquetes de pàdel és el teu de llonsis? Sí. No! Oh! Crec que era de carn picada. Begudes isotòniques. Carn picada era ell amb Noel Alimentària, que va obrir després una hamburguesa. Tu saps el LinkedIn de Piqué de memòria. No, no, vull buscar-ho. Manu Magí, pots guanyar, pots guanyar. Per primer, no cop, per primer cop, eh? Pots guanyar. Quin és el plat, eh? Quin és el plat preferit de Gerard Piqué? Ara. El plat preferit de Gerard Un plat buit on es veu el seu propi reflex. A, espaguetis a la carbonara. Aquest és el de l'Andreu. B, el nigiri de peix mantega amb trufa del sushi 99. Aquest és el de l'Andreu. M'agrada molt aquest. C, la truita de patates. D, arròs a la cubana. Aquest és el meu. És molt difícil. És una pregunta molt difícil. Sé que és un plat així com de working class, que s'ha volgut donar ell al rotllo working class. A la quina era? Espaguetis a la carbonara, el nigiri de peix mantega amb trufa del sushi 99. És truita de patates o arròs a la cubana? Truita de patates o arròs a la cubana. Truita de patates o arròs a la cubana. Tu diràs. Truita de patates. Truita de patates és la teva... Tu creus? No! Oh! Oh! És arròs a la cubana. El plat preferit de Gerard Piqué és arròs a la... Quina mala sort és. És a la cubana. Manel Vidal, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Andreu. No, Manel, moltes gràcies avui per venir. No, no, gràcies, Manel. Si no tenia res a fer, jo. Joel Díaz, moltíssimes gràcies. No, a tu, home. Et veiem demà al, no cal. Al planta baixa. No, qui ve demà a planta baixa? Si no teniu audímetre, no cal. Realment, no fa cap falta. Si no teniu audímetre, si teniu audímetre, sí que aniria bé. Sí que aniria bé, realment. Qui ve demà a planta baixa? Qui ve? Qui ve demà? Zona Franca, Manel. Tietz, demà a Zona Franca... Un grup que em sua el rabo hectolitres. I dimarts que ve, ja no ho saps. Tu? Tu. No, bueno, però una entrevista no. Vindrà algú, segur. Els Estopa. Magí. I la cullerada, qui hi ve, la cullerada? La cullerada, mira, hem fet ara el de Jordi Basté, que si aneu a Spotify... Està molt bé, està molt bé. Està molt bé. No pareu de fer merda, ja. I el... Mira, Magí, que has fet allò de Mític i no ens hem dit res, eh? Mític. Autoproduït, eh? Mític, que per cert es diu com una aplicació per lligar de divorciats. Mític. El teu. I llavors, és que... Com el Patreon de la Sotana. Com el Patreon de la Sotana.
Bueno, no, va. A la cullerada del desembre vindrà l'Èlia, que és una chef... Andrea, és així, eh? Es diu Èlia. És una Andrea està allà amagada perquè no ens vol fer pinkwashing, però... I també vindrà Carlos Cuevas de convidat. Venen molt poques dones i quan venen s'amaguen, tio. Això no està bé. Aquí, no a la cullerada. Ara la foto sortirà. A la cullerada sempre hi ha més dones que homes. Magí, moltíssimes gràcies. No, a tu, de veritat. Vení, sabeu que tot això no funcionaria sense... Espero que trobis la manera de pujar-te les samarretes. Sense l'Enric Usó. Ens veiem la setmana que ve, visca el Barça i visca Catalunya. Lliure. Lliure. Puta Espanya. Sempre. Ai! Què ha passat? 11 de la nit, la Sultana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre... Con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No estan il·lusents, això ho dic, no. És veritat, aquest tema, segur, eh? No, que, no sigui una, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.